Hola a tots de nou. Després d'una mica més d'un mes que hem deixat perquè digeríssiu bé l'últim episodi, tornem a ser aquí Adrià Garriga Hola a tothom, bon dia, bona tarda, bona nit. i jo, Adrià Vila, i bueno, repassarem. Hi ha molt contingut. Estàs un mes parat en el món botonaire i se't munten 3 episodis de cop sols. Sí, I repassarem, què, 3 tornejos i alguna coseta més? sí, no estàvem pas morts, simplement enfeinats guanyant títols, no? Home, clar, això. Repassarem les Més, nostres gestes. crec que una mica més tu que jo, però bueno, ahí estem. Estem intercalats últimament, si sembla fa una mica de ràbia, però bueno. Sí, jo crec que ja que ens deixaran d'escoltar, al final diran això que es comenten les seves victòries. O vindran aquí. O sigui, la cosa és, si tenim un podcast, ja sabeu, l'èxit està assegurat. Sí. Cal mencionar, primer de tot, que el dia 9, el proper dissabte, dia 9, ve el Gran Campionat de Catalunya, el Centre Comercial Experience, i si tot va bé, està planificat fer el 6è podcast allà en directe i, bueno, esperem també, fins i tot si us quedeu, poder parlar una mica amb algú més i que no només siguem nosaltres dos i tenir algun convidat també. Sí, sempre està bé això. I tenir algun convidat que ja ens teniu molt vistos a nosaltres i voluntàriament, no hi ha ningú concretament que diguem tal. No, tenim un parell que volen Sí, comentar sí. unes coses que els hi direm, però la resta veurem. Aviam qui guanya, qui tal, i aviam què es cou, aviam què surt. Sí, i avui repassarem les tornejos i una copa interna també de Reus i comentarem una copa d'Horta també. I allà tenim pensat tot, òbviament, comentar tot el Campionat de Catalunya i les lligues i copes de cada Sí, associació. veiem, Club, si hi ha molt perdó. contingut, farem un bastant aviat després de lligues i copes també, posant al dia. Sí. Doncs som-hi. Som-hi, deixo Ens compartir. vam quedar després del torneig Besora Leal de rànquing català, Mhm. que I era a a finals veure... de febrer, vull dir, ens vam deixar tot març i tot abril, quasi, de tornejos. Efectivament. De fet, aquí tenim... La primera data és del 20 de març, veig, el Carnestoltes de Reus, que es va jugar. Sí. Doncs sí, comencem per aquest torneig intern a Carnestoltes de Reus, que Avui espero que no em falli com la wifi com l'últim torneig. S'ha dit que hem canviat la wifi de casa i tot. No va ser per allò, però s'ha canviat. Així que esperem que... això s'està professionalitzant, el podcast. Vale, doncs mira, aquí tenim Dos dues... grups de sis. Això, aquí que baixo. Es veu bé, no? Sí, es veu bé. Perfecte. Tenim dos grups de 6, 12 participants, i veiem que era una fase de lligueta entre aquests i diria després passaven, bueno, Més ho avall, veurem, però crec que eren els dos primers de cada grup feien semifinals i final. efectivament. Van aconseguir aquesta classificació Barça contra Borussia, primer contra segon, i Barça, primer contra segon, etern. per l'altra banda, Ajax contra Sí. Rocatenc. Potser alguna sorpresa aquí portaven venint en forma el Torelló, que havia Sí. estat guanyant alguns. Bueno, va participar o no? Perquè, veiem si... Sí, l'he vist una mica més avall, a la quarta posició del Sí, grup B estava, sí. Sí, va tenir Torelló, 3 punts, només. 3 punts, sí, Dia fluix. un dia complicat, amb 4 derrotes i una victòria. I a l'altra banda també, per destacar el Reus Deportiu, també un dels que està més en forma segon a la Lliga de Reus, que tampoc podia passar com als dos primers. Correcte, i gran Barça, Sí, etern, primer de grup, superant Ajax, a Reus, i s'enfrontava al Borussia, i per l'altra banda també el Gran Rocatenc sense cap derrota, que s'enfrontava a l'Ajax. Vèiem dos semifinals molt ajustades. sí. I entre dos, Barça i Borussia, recordo que a la Lliga estaven una mica més amunt el Borussia, però ahir, i l'Ajax sí que la Lliga estava més amunt que el Rocatenc, però uh, havia punxat, va empatar amb ell, amb el Rocatenc, o sigui que també tenien ja força competitivitat entre els dos, i els dos partits es decidien per un gol només per la mínima. 1-2 en cas del Borussia i 1-0 en el cas de l'Ajax. Correcte. I al Ara bé, final, aquí veiem, vam contrastar les dades i primer torneig
del Borussia, un jugador clarament dels de Reus, dels que està amb un potencial clar i que està cridat a començar a guanyar algunes coses i començava molt bé el seu primer torneig intern, aquest Carnestoltes de Reus. Així que Sí, sí. felicitats. Jo vaig parlar amb ell que vam jugar el primer partit de l'Open de Reus de l'altre dia i li vaig preguntar per la Lliga i això, com es sentia, i va dir que prou bé, però que tenia més la mirada enfocada a la Lliga de Campions, a la Champions, que estan fent a Reus també, que encara estan fent, no sé si la Lligueta encara o ja van per les eliminatòries, però que ho té en ment. Sí, el Xavi mestre, no? Sí, sí. Xavi Mestre. Molt bé, Molt doncs bé. gran mestre que comença a guanyar el seu primer títol encara que sigui intern i Sí, l'esperem sí. aviat també que comenci a fer passos a nivell català. Enhorabona pel senyor Xavi. Seguim. Aquí tenim una copa, la Copa Primavera, la quarta Copa Primavera de Horta, que la volem comentar ràpidament perquè està encara en fases inicials i No, sí, no aprofundirem ara sí, mateix, però és la copa oficial d'Horta que li han trobat un format diferent, fan 2 grups de 10. Sabem que tenien bastanta gent animada i en sí, aquesta copa doncs participaran fins a 20 jugadors, vull dir que molt, molt xulo i creiem, hi ha aquestes fases i aviam si sí. surt més o menys quants classificaran. Aquí baix ho tenim. Fase final, Un, dos, vuitens vol dir 16. sí, Classificaran fins a 8 de cada grup, vull dir que és més una copa per agafar ritme i quedar ben posicionat per després tenir unes bones eliminatòries. sí, sí. I els que no aconsegueixin passar, doncs fan la copeta. Aquí baix una segona fase pels que no Correcte. han aconseguit passar. Molt bé, doncs Veurem ja com evoluciona. veurem. Ganes de veure nous noms per aquí destacats. I tant. I llavors arribem ja a l'últim torneig que vam fer èmfasi en l'últim episodi, que és la Copa Somesport d'Osona. Copa Somesport. Finalment van ser 42 participants, hi va haver una baixa. Sí. I res, com ara ja acostumen a ser els tornejos de circuit català, com que són només en un matí bastanta gent, es fa un sistema suís de 6-7 jornades, en aquest cas de 7, i després eliminatòria directa, vuitens, quarts, semis i final. I és un format que realment hi poden haver bastantes sorpreses, perquè al final tu jugues. Costa passar a vegades entre els 16 primers, però si Sí. aconsegueixes entrar, saps que tu jugues tot a un partit i és més fàcil donar la sorpresa que en els típics quadres de vuitens de mort d'aquells grups de 4, no? Potser. Sí, sí, sí. Home, jo crec que si se't complica en dos o tres partits, és probable de que hi hagin més sorpreses. El que passa és que jo crec que com més jornades hi ha, menys lloc a sorpreses pots tenir. Però bueno, sempre acaben haver-hi alguna campanada, alguna bona actuació que no ens esperàvem, com per exemple, veig una quarta posició de Lluc Gener, millor posicionat Correcte. d'Osona, d'aquest sistema suís. Sí, sí, increïble. Ja n'hem parlat molt d'ell. I també fins i tot entrava en Pau Serra, un dels altres joves d'Osona en 11a posició. I llavors també teníem, tancant aquests 16, jugadors com el Noean, el Josep Grau, que, Sí, sí. que és destacable que segueixi podent classificar entre els 16 primers i fins i tot un de nou que teníem benvingut de Sant Just, el Joel Peralta, que va rascar aquesta 16a posició i, I, posteriorment es va endur el trofeu a jugador revelació més que merescut per arribar i moldre entre els no, 16 més primers. que merescut perquè és que jo vaig jugar amb ell perquè vaig quedar primer i ell 16 i vam jugar a vuitens un contra l'altre i em va sorprendre que em va dir, no, sí, he començat a jugar a l'octubre o al novembre. I vaig dir, però i què fas aquí? Llavors, i a part jugàvem molt bé, que no havia jugat ni de petit ni de res. O sigui que un No, ben increïble. merescut revelació. Des d'aquí esperem que es vagin animant a venir més i ojalà puguin seguir també a Sant Just una mica animar-se de nou uns quants i fer les seves lliguetes i les seves coses i els seguirem de prop. Sí, aquí potser també la sorpresa més per la part baixa és el Titans, que va estar a un punt de poder estar
Sí, A la següent fase, l'ICK, l'Antoni Casadevall. correcte. L'Iceca que es quedava fora, Titans, l'Òscar Herrero que s'ho va estar jugant Mm. fins a l'última jornada contra mi, vull dir, Ah, sí? Vau fer un bon última jornada, sí. el que perdia es quedava fora i ho va tenir també allà a tocar, l'Edu Ferreter, bueno, jugadors que estan ahí i que aquesta vegada, com bueno, el Dinamo, l'Edu Serra, Sí. aquesta vegada els hi va tocar anar a la categoria B. Veig molt bona participació d'Osona, eh? A cada lloc veig noms d'Osona. Sí, al Vau fer final bon èmfasi en aquest torneig. un s'ha de fer fora a casa, si més no, per Sí, abundància. sí, sí, sí. I I llavors res, si passaven vols els anem 16 primers directament a les, aquí, a les eliminatòries finals. aquí, Comencem categoria. per... Teníem el gran debut de la Núria Garriga, Mhm. eh, primera dona jugadora ara actual d'Osona. I bé, sumava ja algun puntet, crec, a un empat o així a la fase, i aquí aconseguia la seva primera victòria en el moment clau per evitar aquesta última posició Sí, i, sí. bueno, i acabar amb el cap ben alt, no? A ser el seu debut. Sempre està bé acabar, encara que el torneig hagi anat com... No, potser no com t'esperaves, però bueno, també la Núria acaba de començar i és més agafar el toc i això, però acabar amb una victòria sempre queda millor, no? Sí, sí, al final portar 4 partits. Vull Clar, dir clar, que és normal això, està perfecte. Doncs aquest i era en els grans reconsoladors. categoria D teníem Això. sorpreses i sobretot jugadors d'orígens que ens agrada veure. Mhm. Veiem a la final, sobretot, destacar Jaume Carreras contra Carlos Peralta, Això, sí. finalista un de Sant Just i l'altre del Pallars. Participació d'arreu del territori, en aquest cas, en la seva fase de la categoria D, arribaven fins la final i queia per la banda del de Pallars per un 2-0. I també el retornat Carlos Peralta de Sant Just, bueno, es Sí, plantava sí, sí, dins la sí. seva categoria fins la final, vull dir que esperem veure'ls també més sovint. No tenia ubicat gaire la gent del Pallars i estic veient que aquí una bona semis 5-0, a final també 2-0, bon contundent, sí, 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 sí. molt bé. Pugem a la categoria C, que en aquesta, aquí també, com abans, veiem molts noms d'aquí d'Osona, també veiem Edu Ferreter, um, Correcte. sí, sí, Semifinals semifinals, poblades d'usonencs. Hi això, havia tot Osona. 3 usonencs de 4 i al final el d'Horta, a l'Edu, Mm, que s'ho va endur. Va primer guanyar per 3-1 el jove Aran Garriga, el Dream Tunenc, i llavors s'enfrontava a l'Ignasi Gené, que actualment també està en bastanta bona forma a segona divisió i sí, també perdia per un ajustat 1-0. Vull dir que l'Edu a vegades li costa tirar a l'inici passant-te a la fase avançada o sí. pel títol, però quan cau sol rendir bé, bé. Sí, i quan arriben les eliminatòries directes, estigui a la categoria que estigui, s'ha de guanyar, eh? S'ha de guanyar i aquí ningú Així va que poder, perquè... ja sabem, Sí, sí. Edu, et toca començar a classificar més amunt ja. Pugem a la categoria B, que, com hem dit abans, aquí ja ens trobem noms més que normalment solen estar a la categoria A bueno, o que han guanyat algun títol. I, a veure, aquí tenim noms, l'ICK, tenim Sí, el Adrián Bravo, Titans, el Dinamo, el Va com va. va com va també. I bueno, el més destacat també jo crec que és el Sergi Daví, que és el Liverpool, que Sí. portava 20 anys sense jugar una competició oficial. Oh, Ho va deixar cap al 2001 o així, vull dir, més de 20 anys, i tornava, havia estat practicant alguns diumenges i molt, molt, molt bon paper. No va ser sí. el revelació, bueno, perquè també hi va haver el Joel, però va aconseguir aquest sotscampionat de la categoria B que, bueno, gran, gran mèrit per la poca trajectòria i haver tornat just ara, vull dir, increïble. I a Va més haver-hi molta caient gent que contra podia un ser. Titans. Mhm, sí, sí, i per un gol només. O Sí, sigui, sí. va haver-hi molta gent que podia haver sigut la revelació en aquest torneig.
I guanyant també, que jo no no tenia tan ubicat el Ferran Garriga, i guanyant-lo quarts 1-0, molt bé, molt bé. Bona Sí, després actuació. 2-1 contra el Dinamo i a l'altre semis, bueno, un 1-0 entre Titans i CK, que això podríem estar parlant d'una final del Campionat de Sí, Catalunya, sí. quasi. Sí, sí. Increïble. I aquí arribem als vuitens de la categoria A, que és les eliminatòries pel títol. Sí, sí que I als vuitens no hi va haver masses sorpreses. no, Potser no hi va massa sorpresa, la veritat. Va ser, al final, els que classifiquen entre els 12 i la 16a posició tenen un paper difícil perquè s'han d'enfrontar sí, sí, sí. amb un dels 4 o 5 primers. I en aquest cas, per exemple, en Lluc Gener, que havia quedat quart, fins i tot havia guanyat Antoni Vila Sí, durant el sistema suís, aquí se li va girar la truita i va tirar d'experiència al Llobe i li va tornar va, de fet un contundent 5-1. va ser el rival que de més gols el va guanyar la Sistema Suís, que no es trobava, no es veia malament jugant, però no, algun resultat no el va acabar de treure bé, i recordo que va dir això, que és, mira, és el que més m'ha guanyat en el Sistema Suís. I el va tocar a vuitens i va dir, canvi de botons, va canviar l'altre equip que tenia i, bueno, és el que li va anar millor. Llavors tenim ja uns quarts molt, molt ajustats, tot 2-1, increïble. Ja demostra el gran nivell Ah, sí, sí, que sí. quarts tot per la mínima. Al final acabàvem passant una mica potser els de més galons. Bueno, no, a la fase alta sí, de Sau Adrià Vila contra Eric Mhm. Blanc guanyar ajustat, Carles Garcia també guanyar ajustat contra Antoni Vila, i a baix sí que potser una mica els dos un palet més favorits, que eren Sí, el Jero Sánchez i jo, quèiem sí, els és dos per veritat. la mínima contra també dos grans jugadors com són el Jordi Fernández i el Jordi Roca. Aquí m'estic fixant perquè no tenim el, la puntualització que ho digui. El vostre partit, el Hero va ser sense gol d'or ni rec, i el teu sense tampoc, no? El meu anava al d'or, diria. A gol d'or, Ara. perquè els dos de Sí, dalt sí, va ser penals. sí, sí. Que això també que fa falta dir-ho, perquè posa 2-1, però no, va ser 1-1, Doncs gol d'or i penals. juraria que vam anar a gol d'or. Sí, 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 sí. sí, sí, crec que sí. Doncs això, que hi han, de les quatre eliminatòries, hi ha una gol d'or i dos que van estar a gol d'or també, però que no es van decidir i van anar a penals. O sigui que va ser uns quarts molt durs, aquests. No, no, tot per la mínima. Sí, Llavors, sí. a les semis, també més a la mínima a la banda de baix, que en Jordi Roca tornava a arribar a una final d'un gran torneig. Sí, Al final, el Batman, d'aquells jugadors que mai es despenja, a vegades té uns tornejos que no acaba sembla que no acaba de tirar, però sempre, sempre un incansable a les lligues i els tornejos, vulguis o no, tard o d'hora, torna a aparèixer, no? sí, sí. I a la fase, a l'altra semifinal, doncs va ser un partit molt obert d'anada i tornada sense quasi defensa, però bueno, va ser més mèrit dels atacants, perquè al principi vaig avançar jo crec que 3-0, em va ficar 3-2 el Carles Garcia, 4-2 meu d'un gol de rebot crec que va ser, i llavors ell 4-3, o sigui, va estar més apretat del que sembla, tot i que hi ha tants gols. I bueno, I per sort vaig gran arribar al final, final. Per arribem sort a la meva. gran final, que per contundència, aquí sí, s'anava... Van entrar els gols, bueno, portaves ja un molt bon ritme, venies de guanyar també el Besora Leal i no sé si algun més de rànquing del, del, del... Rànquing català, no? Com Que li no van ens dir? conf... CC... És que ens va dir un nom, Rànquing crec, Ens va CCCB, comentar el sí, Claudi. sí. En Claudi ens va comentar Rànquing que CCCB. això no diem rànquing del Catalunya, sinó rànquing CCCB i rànquing català, no? Sí, Vale, doncs doncs sí, no, de rànquing català havia guanyat aquell, i doncs el Besora Leal i el de Somesport, doncs mira, em va seguir ajudant sí, a... segon torneig consecutiu, consolidant el gran estat de forma i bueno, molt bé. També en Jordi Roca, que va fer un gran torneig i no va poder acabar de culminar-ho por lo alto. No, a la final em va ajudar molt un gol molt aviat que vaig fer de molt
quasi el córner estava al xut, que va ajudar molt a ficar-me a 0 perquè em va agafar confiança i llavors em va anar més de cara tot. Doncs molt bé, Aquí acaba això. seguim ara amb el torneig de Carnestoltes, ara del circuit CCCB. De primavera, el que El me salta... rànquing. No, primavera. Carnestoltes ja ens va passar. Però bueno, va ser similar, ja fem un petit Sí. spoiler que... Vale. Aquí, doncs, com sempre hem comentat, aquest rànquing del CCCB sol haver-hi una primera fase de grups, però últimament també s'està imposant el sistema suís, i en aquest cas va ser així, que tot i no ser 40 persones com l'altre torneig, van fer sistema suís a la primera fase, érem 18, i això també va fer que es toqués una mica les jornades, oi? Que els primers 2-3 Sí. partits es van Amb tan trastocar. poca gent semblava que no acabava de trobar bé com quadrar-ho, l'aplicació, i després sí que ja es va anar ajustant sense problema, però hi va haver certa controvèrsia, sobretot a la segona jornada i tal, que va crear uns enfrontaments ben curiosos. Bueno, tot i així... També, amb el nivell que hi havia era normal que la gent es queixés, perquè ja et podia tocar qui volgués que... Sí. Bueno, és que hi passaven, si recordo bé, els 12 primers, i els 4 primers tenien el premi d'estalviar-se vuitens i anar directament als quarts, no? Descansar una mica, que això és un arma a doble fil, hi ha gent que li agrada més que menys, però bueno, tenien aquest premi de, com a mínim, evitar vuitens i anar directament a quarts. I ja veiem, noms fora, mira quins noms, no? Un altre cop, com sempre, és que ara ja és normal ja veure aquests noms a fora. Al final sabem que hi ha molts jugadors amb molt nivell i sempre li toca algú quedar-se fora, en aquest cas Antoni Vila al Jove, Spartacus, Estrella Verde, Immortales, noms que solen estar entre els primers. I tant. I que, mira, si haguessin passat 16, haguessin passat tots aquests, però clar, aquest torneig era més petit i era més car passar a la següent fase. Sí, si vols. Tiro un ball. Comencem per la consolació ràpidament. Aquí també els dos primers de la consolació passaven a semis directament, que eren el Llobe, l'Antoni Vila i el Carles Garcia, que es va retirar. Llavors, el que guanyava dels quarts de final entre Estrella Verde i el Granada passava directament a la final, perquè la semi no tenia rival. Que va ser l'Estrella Verde, que va guanyar pel Granada 4-2, i a l'altre quarts de final, Immortales, per la mínima, el gol d'or guanyava el Racing. Sí. I doncs es queda una semis, una semi, perquè l'altra ja estava, era Llobe Immortales, que, potser per galons, per posició a la Lliga de Barcelona i per posició al torneig, era potser més favorit el Llobe, però l'Immortales venia més crescut, més gana. El Llobe quasi va passar a la següent fase, no va passar, i va completar el millor partit. És el que passa una mica, a vegades costa agafar-se a aquestes consolacions o fases bé quan estàs més acostumat o esperes seguir pel títol i no pots avançar. Hi ha dies que costa, es fa dur, no?, haver de lluitar per una categoria que no estàs tan acostumat o on potser no et pertoca tant. I en aquest cas l'Immortales es feia molt fort, s'enduia a les semifinals. I també el més sorprenent també, la final, 2-1 contra l'Estrella, i a més tothom ja feia una mica conya perquè, just la setmana següent, aquest mateix partit,
al revés de la Estrella com a local i Mortales visitant, era el partit final de la Premier on l'Estrella es jugava a ser campió, depenia d'ell mateix. Bueno, ja podem avançar que ha sigut el gran campió Així i és. esperem tenir-lo amb nosaltres, comentar-ho bé i celebrar-ho bé i comentar bé com va anar aquesta trajectòria dels últims partits de Lliga i si se li va fer gaire llarga. Sí, sí, sí. I que no feia falta, també li diríem que no feia falta esperar a l'última lliga abans de retirar-se per guanyar-la, però bueno, que si volia fer-ho així tan èpic, doncs ja està bé. Des d'aquí molt contents per l'Estrella i en parlarem amb més deteniment aviat, Sí. esperem. I en aquest cas, enhorabona a l'Immortales, que s'han portat la Copa de Consolació. Sí, sí, totalment. I a la fase pel títol, aquí ja tenim, com veiem, que hi ha els 4 primers jugadors, que són Atlètic, Arrai, Batman i Calaiaia, que passaven directament. I llavors, aquí vuitens sí que hi havia hòsties fortes per Sí, sí. avançar a quarts. Partits on podia guanyar qualsevol. Primer Sant Paulí es desfeia del va com va, per 2-0. Tocornal per la mínima s'enduia el partit per 2-1 contra l'Sporting. Mítica parella. Sí, sí. I més avall, l'ICK per un tímid 1-0, suficient per continuar, i el Mercenaris 2-0 contra el Xondós. Aquí sí, Mercenaris que s'havia sentit bastant bé tot el matí i Sí. guanyava bé a un gran Xondós també. I mira, començant per aquí quarts de final, el Mercenaris crec que es va avançar, no?, amb el teu partit contra tu. Sí, O de sigui, seguia fet, fort. 2-0 es va posar. Sí, sí. Un partit que la veritat que era complicat. Tal com es va posar, Mercenaris va jugar bé i fins i tot va tenir un clar xut per fer el 3-0 i el perdonar. Llavors el contraatac va venir el 2-1 meu i a Ja partir va d'allà llepar. també em vaig créixer i vaig aconseguir donar-li la volta, però un partit molt, molt ajustat que, de fet, jo crec que va ser una mica la clau que va canviar el meu torneig. Mhm. Home, totalment. Remuntar un 2-0 a quarts de final et deu donar unes ales que dius, aquí no en para ningú ja. Però bueno, a l'altre per sobre veiem el Batman ICK, que va haver-hi un gol d'or bastant llarg. No va arribar... Correcte. Sí, sí, sí. Crec que hi havia sense ratlles ja, però no es va resoldre per sense ratlles. Va ser, bueno, un atac i fer suar el Jordi fins que al final un mini petit fallo amb el porter va ser que va deixar un xut sense cap, bueno, sense porter en l'ICK a l'àrea a l'àrea gran i va passar a semifinals. Llavors, a Rai Tocornal, sense discussió, Tocornal abans l'eliminatòria prèvia va patir una mica més, en aquesta més contundentment va passar a semifinals i, bueno, no pot venir molt a tornejos ara mateix el Tocornal i la Lliga crec que tampoc la pot jugar, cap, ni el Badamides ni res, però, bueno, en molts No, tornejos el que ve, a Valamides sí que semifinals... l'està jugant, el Ah, va estar Valamides. jugant? Vale, vale. Però sí, de moment està amb un ritme més tranquil i quan pot, i quan no, no. Però sí, sí, va fent Però una mica així, aixàs. per això que quan pot arriba i fa semis. I, bueno, Sí, sí. i, I bueno, ja... jo amb el Sant Pauli, Sí, res, partit com va que anar bé, això? sí, no, va anar, potser similar al que he contat amb el Cornal, bastant bé. Jo venia d'uns tornejos que podia passar això de que passava dels 4 primers o 5 i descansava una eliminatòria i m'anava a la següent. I vaig començar molt concentrat, molt seriós, sense perdre l'atenció i em va ajudar això, i que Sí, no sí, és començar que relaxat. no hi ha altra. De fet, veiem que a Rai li van caure 3 i venia de descansar. Batman va estar molt ajustat, però també va acabar caient. Sí, I jo, sí, per sort, ho vaig girar, però també va començar totalment malament. Vull dir que és el que dèiem. sí. Per una banda, són tornejos molt exigents físicament i sembla que va bé descansar, però a nivell mental sols desconnectar més i si no t'hi poses molt en sèrio, a vegades costa tornar a agafar el ritme, no? Mhm. D'uns quarts de final. I tant. I ja semifinals, per la banda de dalt, en aquest cas no fallaves, Sí, l'Atlètic 3-1 contra el Tocornal. una mica similar al teu partit amb el Mercenaris, em va avançar 1-0 i vaig poder remuntar a poc amb el 3-1 final, tot i que va haver-hi xuts al pal, xuts al porter del Tocornal, però al final, per sort, doncs mira, vam passar a la final.
I per l'altre semi, en el meu cas, guanyar un 1-0 a l'ICK, bueno, sense més, un partit esperable, més cap al seu terreny d'anar fent tranquil·lament, sense massa risc, un joc tranquil també per part meva, i al final, a falta 3 o 4 minuts, vaig tenir una i va entrar. No, Sí, sí, no, ja és així. complint i fora, no hi va haver més tema aquí. Ja veiem, quan juguem contra ell és complicat sortir del seu joc, perquè a Sí, vuitens sí. 1-0, a quarts 1-0 i a semis Al 0-1. O final sigui, saps que ell en tindrà una o dos, tu una o dos, i qui estigui millor se l'emporta, no? I a la final, a la final sí que va estar un millor que altre. A la final sí. bueno, a nivell de joc vam estar una mica similar, però sí que és veritat que a nivell d'eficàcia Oh, vaig ser molt més contundent i això va ser bastant difícil per part teva de capgirar, i cada cop que intentaves apropar-te al marcador no acabaves de culminar amb un gol, i cada cop jo girava amb un altre gol, i ja va arribar un moment que el quart ja va arribar al final i ja em vaig donar la mà perquè ja estava sentenciada a la final, sí, no? sí, va ser una final que em va frustrar perquè crec que vaig perdre només aquest partit en tot el matí, a la final. Però perquè em sentia jugant bé, anava superant bé les eliminatòries, em sentia bé. I només començàvem a tenir, crec que vaig tenir dos xuts jo, que van anar al porter els dos, o un amb el porter i l'altre fora. Bueno, em vaig començar a ensorrar perquè vaig dir que la iaia no pots fallar, no pots fallar. I doncs, al final va ser així. Però bueno, bé. Bueno, per sort tenim uns quants d'alguns tornejos, ara tenim alguns gols registrats i gravats, per sort, últimament a vegades, i bueno, si veiem que es pot, intentarem afegir alguns gols de les finals i tal. A veure. Ja veiem si tal, perquè com només tenim gols, bueno, si veig que es pot, aquí els tindreu, si no, Ja, doncs no. I també us animem, que ens va molt bé tot el contingut que graveu, de xarxes, del que sigui, de gols. És útil, intentarem sempre que puguem afegir-ho aquí sí. i donar una mica que sigui això tot més viu, no? Sí, més visual i més... que es vegi més millor. Una mica O sigui, d'alegria. comentar-la està bé, però si vaig veure els gols que et diem, doncs millor. Doncs seguim. És curiós perquè, bueno, això també feia... Jo havia estat bastant despenjat en el rànquing CCCB Ah, mira, sí, i això ho podem mirar aquí, que el tinc aquí. sí, i aquest va ser l'últim torneig, i el fet que el Madrid, el Jero, se'l perdés, em va fer tornar-me a apropar encara una mica, encara amb contundència. El Madrid està a 26 punts. Però bueno, ja em torno a provar una mica, no? I bueno, és curiós perquè sempre diem que d'alguna manera ara els que més en forma estan són el Jero, tu i jo, Sí, i més o menys cada un lidera un dels tres rànquings és veritat. més, més vistosos, no? El Jero fa ja un temps que està liderant en solitari el rànquing CCCB. Sí, En aquest cas jo, que ara veurem amb l'Open de Reus, però segueixo líder del rànquing català, tot i que també estàs a prop. I en el cas de l'Elo, sí que hi ha hagut fluctuacions, però bueno, fa també un temps que de moment el més ben posicionat ets tu en aquest cas. és veritat això, sí, sí. Traiem el cap de diferents llocs, Sí, els sí. tres, és veritat, sí. I bueno, hi ha moments de tot. Hi ha estones que, per exemple, el Jero estava molt allunyat aquí, jo estava molt allunyat al rànquing català, tu estàs més allunyat a l'Elo, i llavors Mhm. quan algú pot agafa una embranzida a l'altra, intenta posar-lo contra les cordes, i Sí, sí, s'ha sí. d'estar atent, perquè aquí bades i ja et fan fora ràpid. Molt bé, molt bé. Doncs hem repassat aquí també una mica. També he vist el Sant Pauli aquí a la 11a posició ja, o sigui, bona progressió la que està Sí, tenint en Claudi. sí, sí, home. En tot cas, hi ha un top 10 del rànquing CCCB. Sí, sí, i tant. Eh, Són Molt bé. paraules majors ja, sí. Mercenaris també, que antigament rebia el nom del Gran Consolador, però ara ja el veiem sempre a fases finals Sí, i sí, ara s'ha ja... tret el nom. Jo no sé qui l'haurà de rebre aquest títol, però el Mercenaris ja s'ha deslliurat d'ell, jo crec. I tant, i tant. Doncs bueno, anem cap al tercer dels tornejos que ens falten repassar, que va Sí, tenir lloc el 25 d'abril d'aquest 2026, és a dir, fa sí, una setmana i poc, i de aquí nou està. un Vale. torneig de circuit català que
aquesta fase de l'any ja vam avisar que venien un rere l'altre i era una fase de l'any important per rascar punts en rànquing en català, en Elo, i bueno, és una fase de l'any forta i important per intentar acabar la temporada de la millor manera, sobretot per la gent que està dalt i per tothom, a intentar escalar al màxim, per posicions també de Botó d'Or. Sabem que al final el Botó d'Or compta tota una temporada i, bueno, al final són tornejos i punts importants que s'estan jugant i encara que no tothom pugui accedir a guanyar el Botó d'Or, doncs potser poden accedir a un top 4 o un top 10 o un top 20. Hi ha molts punts en joc encara i molts I tant. tornejos importants. Sí, venim del Somesport, ara mirem el de Reus i encara queden el Campionat de Catalunya i el Ciutat de Barcelona, que sí, hi ha molt per I fer encara l'Olímpic aquí. Botó. Oi, l'Olímpic Botó, uah, Sí, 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 és sí. veritat. Bueno, No, per no, comentar tres aquest, plats forts. sí, per comentar aquest torneig una mica també, veig que els de Reus van fer molt d'èmfasi en aquest torneig en participació, com igual que el d'Osona, que hi havia molta gent d'Osona, el d'aquí Sant Borget també hi havia molta gent del VAP, i com el d'Horta, que també hi haurà molta gent d'Horta, segur. O sigui, ja està bé que hi hagi uns quants molts que van a tornejos a diferents llocs, però els que són cada club, que organitza cada club, doncs la participació local que sigui gran està molt bé. Sí, jo ho trobo molt bé i molt maco. També al final és una manera de rebre, com dir, aquí estem nosaltres, és el nostre torneig i per molt que potser no acabi guanyant algú local, bueno, a nivell de representació sí que es fan veure i és xulo veure també gent local que no sol jugar a tants tornejos, però que als tornejos locals s'hi ha d'anar, Sí, com a sí, mínim. i tant. Doncs mira, fem el, el 3 en ratlla dels tornejos en sistema suís. Aquí veiem un gran dominador. El format del torneig era de 4 lacs, 3,9, 3,8, 4,1, 2 també podien ser els botons, però en general era 4. I veiem el Hero dominant, igual que amb els últims tornejos de Nadal, que són Sí, sí, de sí. 4, i es veu que li van bé els botons grans en Hero. Sí, sí, sempre porta un temps que és dels... Si pensem en botons grans, jo crec que Hero és dels que sempre ha estat allà. Sí, sí, i tant, i tant. Bueno, i els de Reus, òbviament, és la Clar, seva clar. mida. L'Enric també, l'Aietà és un gran jugador de 3 i mig sobretot i botons grans. També, qui més veiem? En Pep Calm, d'Osona, és un Bona. gran jugador també de botons grans. Al final, Osona i Reus, sobretot tradicionalment, sempre havien jugat més amb botons grans i, bueno, es nota que aquests tornejos de 3 i mig cap amunt els hi agrada i fan millor paper també. Al final, quan estàs motivat, t'agrada i és el que una mica per on t'has criat jugant, sempre és més fàcil destacar. I, bueno, tenim varis noms, bueno, el Torelló fent tot un top 3 amb un Sí, sí, gran joc al matí fent-se fora a casa. i el gran crack, que hem parlat molt d'ell, de l'Ajax, i Mhm. òbviament no fallava la cita i es classificava entre els 16 primers, Sí, sí. aquesta quinzena plaça, juntament amb el Pradell, que ara no està jugant la Lliga, però és un dels grans de gran nivell de Reus i també aconseguia aquesta classificació per la mínima a la 16a posició. Sí. Molt bon nivell del Pradell, que ha pogut bueno, mantenir el seu joc sense estar jugant. I vull destacar que el meu pare em va dir que ell va jugar amb el sistema suís amb el Joan Canela a l'Ajax i em va dir que gràcies a veure com en parlem d'ell i tal, va jugar en sèrio des de principi, perquè a vegades quan no coneixes algú és com a veure com juga, a veure què tal, i el veure la nostra descripció de com jugava a l'Ajax, doncs va dir, ojo, perquè aquí hi ha perill, i li Sí, va al anar bé. final, bueno, és la gràcia això, que tothom estigui una mica al cas de tot i, bueno, intentarem tampoc parlar molt perquè al final ens sabran Sí, els sí, nostres trucs i ja no pot ser això. això no pot ser, això no pot ser. Bueno, 16 primers 16 primers passaven. i, malauradament, aquí començaven a caure noms. Molts reusencs que havien fet un gran matí, però no els hi donava per acabar classificant, com el gran Artur Martí, que tornàvem a veure, Sí, sí. el César, el Barça, uh, Siurana és el fill o el... El Quin de... fill,
Sí. El pare és El Pingu, doncs, no? El fill? el fill, el Pingu és el fill, sí. El Pingu. I el pare és el L'Oriol Roquetenc. Siurana i el pare, el Josep Maria Siurana, que també està aquí a la 26a posició. És el Roquetenc, oi? Sí, correcte. Sí, sí, sí. I bueno, I el Xavi si Mestre vols... també, que abans Sí, parlàvem bastant bé del Xavi Mestre, aquí no es va poder acabar de trobar ell mateix i va quedar en la posició 28. sí, si vols acabem de mirar... Sí, vaig a les categories A, B, C i D. Aquí. Vale, tenim a la Aquí. posició D. Sí, aquí està ja. Crec que cal destacar el grec, que és Mm. un nou benvingut d'Horta, eh, molt bona persona, i no sé ni si està jugant la Lliga, eh? Crec que potser no. Crec que la Copa, Uh, potser, no? sí, no tinc clar, fins que confirmin si juga a la Lliga, però a la Copa segur que sí. I ha animat i volia començar a veure què tal això dels tornejos i quin ambient es respira. I va fer una primera aparició Bé, està bé i això res, sempre. des d'aquí l'animem a seguir venint i segur que aviat podrà començar a sumar algunes victòries i anar pujant de categories. I tant, i tant. Aquí veiem però que no va poder passar a la final, però bueno, és el que té, el primer contacte amb els tornejos i al final uh, és a poc això. I Sí, a l'altra semifinal, el jugador de Palau, Josep Bosch, Bellurguina, va guanyar per 2-1. Després un matí que va ser complicat, va quedar en l'última posició, algun punt va treure, però no va poder acabar de fer més punts. Doncs va guanyar semis i és el que diem. Si t'emportes una victòria en aquestes segones fases, encara que sigui, bueno, la categoria que sigui, sempre sí, està sí, sí. millor que Bueno, res. al final també són rivals directes, també Sí, sí, Parlelo, si clar, saps, fins i tot si ha caigut algú que és d'un elo superior, doncs mira, dius, no només avanço de fase aquí en la meva categoria, sinó també doncs, em puc posicionar millor en l'elo de cara a altres tornejos. sí, sí, sí. I I bueno, el la grec, final... Ah, com a digues, dada digues. curiosa, nom d'equip, Penya Ciclista Priorat. Ei, Ja guai això. benvingut aquí a la comunitat i esperem que ja ens dirà. Deu ser un amant del ciclista, suposo, del Segur, ciclisme. segur. Suposem que sí, suposem que sí. Res, categoria D per un camisa groga, el Tottenham, el Manuel Saiz. Sí, Manuel I Saiz. passem a la categoria C, que tornem a veure ja d'entrada l'Edu Ferreter, Sí, que sí, sí, com abans, a la categoria C també, sí, sí. jo em repeteixo, Edu, està molt bé això, arribar a les finals de categoria C, però et volem veure més amunt. I tant. Sí que és veritat que potser li falta cert ritme, al final no para de ser pare Ja, això és complicat. i no atrapa tot, però bueno, sempre de nou categoria C i amb grans noms i fent un molt bon paper l'Edu. Sí, sí. Uh, de fet, es va haver d'enfrontar a tres reusencs. És veritat? Sí, sí, El Quatons primer, un gran Guatón. Quatons que el va guanyar 3-0. El Josep Maria Rebull. Uh, sí, no I al sé. final... És el Cèltic del Forja, Ah, el Cèltic del Forja. Típic que nom també de Reus. l'havíem comentat a la Lliga també. No Sí. sé. I després a l'altre Canela, el germà, El germà que diria que és el que ha tornat a Bayern. jugar ara, que ell havia jugat, Sí, però bueno, ara el Bayern doncs està tornant i a res, ficar-s'hi. va fer Mira, una gran victòria, un gran torneig per acabar guanyant aquesta categoria C i estava molt content i es va endur l'enhorabona a tothom perquè, bueno, és això, tornar-s'hi a ficar, tornar aquí i endur-te a la categoria C és un gran triomf. A més, es va 3-0 contundent contra l'Àlex Blanc, després contra el Rocatenc, 2-1, mhm. i fins i tot guanyant després a la final 1-0 a l'Edu. No, Vull dir no, que i xuta bé, xuta bé. Jo jugo amb ell i xuta bé. Sí, sí. molt bé. Home, té també un mestre germà també que si necessita alguna cosa el pot I acabar de tant. posar, acabar de tonificar per estar al màxim nivell. Doncs a la categoria B veiem també, bueno, com sempre hi ha algun, bueno,
Algun nom que podria abans, com hem vist el Noean, que havia pogut classificar-se a la Copa Somesport, en Jordi Poc, que també en quant a joc i en quant a nivell podria també estar a la A, però és el que Sí, passa, el que sempre diem. sí, com a més destacats, bueno, el Pingu, que no està actiu a la Lliga, eh, que ell en aquesta categoria B, molt bé, sempre se'n parlen meravelles d'ell i bueno, ojalà pugui tornar a recuperar una mica de ritme, tenir més presència en competicions tant de Reus com Sí. catalanes i tornar-lo a veure en la seva màxima esplendor. A mi en Pingu em van dir que va guanyar el torneig siguent el més jove de la història. Ell tenia 15 anys, va guanyar un torneig, o sigui que ja això era... El talent el té. Sí, sí, sí. I també destacar, potser, el usonenc, l'Arnau Casanovas, que és el Gordon Puig, que havia jugat també, no ho sé, fa 15 anys, potser, i amb aquesta saga de retornats pel Mundial, de moment encara no estan jugant la Lliga, doncs va aprofitar i es va animar a venir a un torneig, perquè el Copa Som Esport encara no va poder participar, i arribava fins a aquesta final de categoria B també, i de fet va estar a punt d'entrar entre els 16 primers. En Sí, part deia ell, sort que no he fet, perquè bueno, també al final debutar i anar entre els 16 primers fa molta il·lusió, clar. però alhora és això, no? Llavors a les eliminatòries et pot passar factura fàcilment el poc bagatge. Sí, i aquí almenys pots fer més partits, pots anar agafant més confiança i això, al final quasi fins i tot emportar-te copa. O sigui, bueno, Sí, copa sí. de Acabant-ho, guanyador. sots Sí, campió de categoria B. I un altre cop, Immortales, Norbert Bardina, que el que parlem de la importància, sobretot també de les dinàmiques, de la confiança, dos consolacions de, bueno, dos categories B seguides superconsolador, eh? Això que deien dels mercenaris. ja en tenim nou títol, ja tenim el gran nou consolador, O ell o l'Edu, estan aquí agafant aquestes... el consolador B i el C. Sí, clar. Bueno, a veure si que els hi serveix per fer com el camí, com el mercenaris, d'anar cada cop més amunt. No, és molt positiu. Al final, estar Sí, aquí sí, i estar guanyant és positiu i t'indica que tard o d'hora, si insisteixes, acabaràs més a dalt que a baix. sí, sí, sí. I doncs de la categoria A, veiem que primer de tot el Hero, que van fer una primera jornada amb el Narcís, amb el Pradell, que va ser molt just, a 3-2 va guanyar el Hero, però un Sí, gran sí, sí. partit dels dos. Ara bé, en els vuitens ja el Hero es canvia també de cara una mica, canvia el joc i es fica molt sèrio. I doncs, bueno, 7-0 contundent contra el Narcís. Sí, sí. Per altra El... banda, l'Arnau de Reus, que portava un també molt bon nivell durant el matí, es desfeia per la mínima del Samba, en Pep Calm. Duel familiar, el uh, familiar. 2-1, no? Bastant just va anar això. 2-1, es va avançar el Llobe, i mira, va estar bastant temps pressionant-me, però en una bona contra em vaig jo poder empatar i a l'últim segon ja de, dins del gol d'or vaig fer el primer passe, el segon i doncs cruelment vaig aportar el partit. Per altra banda, Jordi Roca es desfeia en contundència de l'Adrián Bravo, que va marxar una mica descontent perquè, bueno, hi va haver aquest petit malentès amb els tamanys en el torneig que es va clarificar abans de començar que havien de ser de 4 els jugadors i sí que és veritat que alguns altres anys es havia fet al màxim també fins a 45, llavors tu Sí, podies utilitzar una mica també molts més petits i ningú s'acaba de posar sèrio amb el tema i sí, eren més permissibles. I aquest any sí que van dir que per jugar realment un Open de Reus a Reus, com ells ho entenen, havien de ser botons de 4 i això li clar. va afectar una mica ja que no tenia tan bon joc ni tant acostum amb aquests jugadors i tot i classificar no s'acaba de sentir massa còmode el Titans. Sí, sí, això també és un tema també de cultural del club, perquè ens van avisar de que el torneig era 45 en mida lliure, però lliure, 40, 45, allà a Reus s'entén com més amunt, perquè sempre van a Sí, tirar sí, més sí. amunt. En canvi, bastants clubs de fora de Reus i més de Barcelona o d'on sigui, tendim a tirar més avall perquè ens sentim més còmodes, i per això va haver-hi Clar, el... clar, clar. I bueno, aquí jo crec que una de les grans sorpreses, el Penyarol, el Joan Palomes, Mhm.
Costa veure l'actual Preci Està del molt ficat. Catalunya. I, bueno, molt bé. Jo, de fet, fins i tot vaig jugar amb ell just al primer partit. El vaig guanyar a Miracle 2-1 i no sé com li va anar, però que aconseguís quedar entre els 16 primers vol dir que està allà. I crec que fins i tot, quan ho avaluem, ja veurem, però va estar segona disputant-se els Sí, play-offs per una possible ascens a primera. Vull dir que el nou Preci també també està en rendeix forma, els... està en Sí, forma. sí, també rendeix tant a les oficines com al camp. I bueno, I a més aquí... avall, Sí, que sí. tenim ICK, que es desfeia per 3-1 d'en Ramon Garriga, No, jocs molt oposats, sí. i de ben segur, en aquest cas, en Ramon no va poder seguir eh, el ritme de l'ICK i ICK contundent 3-1, que Sí. està a un molt gran nivell, com ja veurem després. I l'Enric, un gran jugador, com dèiem, de De botons botons grans. grans, que sempre fa un molt bon paper a Reus i a tornejos així, se'n anava per la mínima 2-1. Bueno, allò content, però alhora Ja, allò que dius, sí. me n'he anat jugant bé i dius, ostres, una mica més, no? Avui, Sí, sí. Però però el bé. Carles, si no vol i com li surt a vegades, doncs no et deixa passar. No fa amics, ell. I finalment el Joan Canela, que no ens havíem... Jo només havia jugat amb ell en una final, a Sí. la final del Memorial. En aquest mateix canal està, la Sí, final aquesta. que la vaig anar a consultar, que va ser increïble, i se va acabar enduent el Joan Canela, a l'Àjax. I aquesta vegada doncs, ja també igual, no? Molt respecte, amb moltes ganes, perquè els dos tenim un joc bastant obert i va ser, bueno, aviam qui li sortia més i vaig tenir un molt bon partit amb encerts, però va ser un partit divertit. I en aquest cas, bueno, més encert que ell i ja està. Vaig acabar emportant el... Sí, sí, sí. Passem als quarts. Els quarts, doncs per sobre el Jero segueix amb 2 partits, 10 gols, 0 en contra, sent bastant sòlid contra la gent de Reus i bueno, sense duel dels esquerrans, això està bé, perquè poques vegades passa en un partit de botons, però bé, va acabar passant a semis bastant sòlidament. I el mateix podríem dir per les següents quarts de final, que van ser De el fet, Jordi uns Roca contra... quarts sorprenents. No sabem Sí, per què, però unes diferències de gols bastant que això no es veu enlloc. Vull dir, feia, no, crec, bastants tornejos que no es veia uns quarts amb aquestes diferències. ho hem vist al Somesport, al Primavera, aquí, bastant diferent. Al Aquí final 5-0 amb el Jordi. sí, hi ha Digues, pocs digues. espais amb els botons grans i quan vas perdent Mm. has d'arriscar encara més, has de fer xuts més complicats, costa trobar i alhora, si estàs en forma, pots combinar molt ràpid i fer bastants gols. Llavors, es noten molt més ràpid les dinàmiques diferents en els partits i és per això que també és més probable que hi hagi aquests resultats, no? Sí, en aquest partit a mi, i el mateix que he comentat amb la final de la Copa Somesport, ben aviat un xut que em va permetre treure en corner directe i posteriorment un gol, i tot de cara llavors amb el Jordi, tot de cara, que la fase prèvia als sistemes suïs havíem jugat i va ser 5-2 per ell, o sigui que és això que dius. El següent, Eric Blanc contra ICK, l'Antoni Casadevall, partit que també, bueno, l'ICK es va mostrar molt contundent i em sembla que l'Eric en 2 minuts o no sé com ens ho va explicar que en un li va mig regalar un gol en l'ICK, llavors va fer un gol en pròpia i bueno, Sí, no perdona. L'Antoni sí, clar. és, bueno, és dels jugadors amb un estil de joc més únic i també amb una manera de sorprendre tothom més increïble i segueix estant sempre allà dalt amb un Sí. gran nivell i en aquest cas ho vam veure tots que no fallava quasi, estava a Reus jugant molt bé. Sí, sí, i queda els teus quarts de final contra el Carles García Espartacus. Sí, bueno, un partit que va començar amb imprecisions i el Carles podia haver-se avançat com la majoria de partits, eh? Al final, els primers compassos sempre tant uns com altres solen tenir i marquen molt a una eliminatòria. Sí, sí. I en aquest cas el Carles no va estar de sort i fins que van començar a entrar per part meva i llavors ja no va tenir massa a fer.
Clar, en els tornejos de final, com que són 20 minuts i que no hi ha canvi de camp i és tot seguit, el com comences i com Sí, estàs a la primera meitat pot marcar molt. Pot marcar és molt. clau, és clau. La dinàmica, més això, els inicis de Sí. partit. Al final, Carles tenia opcions de gol, fins i tot algun pal, també se'n va quedar una pilota sense porter a la línia, que llavors vaig tenir la sort que vaig defensar just amb el porter exactament davant, vull dir que no Clar. podia arribar amb cap i al final va acabar sent blocatge directe. I bueno, tot d'ocasions bastant clares que no va poder materialitzar i bueno, ja sabem com va. Quan ja té nivell, l'altre a la mínima que pot, cap a dins. I això ens deixa en unes semifinals calcades al previ torneig, al Primavera, que és Antoni Casadevall, Adrià Garriga i Atlètic en comptes del Tocornal, el Jero Sánchez del Real Madrid. I els dos partits també, per un gol, per la mínima es van resoldre, els dos a gol d'or, a més. I, bueno, si vols comença amb el teu. Sí, jo amb l'Antoni, partit molt semblant a l'altre, el de Primavera, a la semifinal. I en aquest cas sí que, bueno, bastant trebat potser més per part meva, que no acabava de tenir tan bones sensacions com en el Primavera. També em va passar una mica com el Titans. Em va costar adaptar-me al format de tot de quatre i sí que en certs moments bé, de cara ofensivament, en certs moments trobes bon joc, però no trobava una bona precisió, sobretot defensiva, més imprecisions de lo normal, i l'Antoni bastant bé, com sempre, bastant sòlid, i va anar 1-1, i al final el gol d'or semblava ja quasi tot que no acabava ningú de fer res ni marcar, i semblava que anava als penals ja, i quasi a l'última jugada li vaig donar Sí, un córner directe que va passi cap a dins sense dubtar-ho i ja sí, està. sí. I molt bé l'Antoni, en aquest cas, em tornava les semifinals de l'altre cop en el de rànquing català i aconseguir arribar a tot una final molt important. Que cada temporada trepitja una o dues finals en les últimes... I Des de que algun no ha títol estat... sempre, quasi. Això, sí, des de que no està tant en els títols com sempre, doncs un títol, dos finals i semis, i està bé, està bé. I a l'altra semifinal jugava el Jero contra mi, contra l'Adrià Vila, que havíem jugat també la fase prèvia, i el Jero, bueno, bastant, sense dir, sense... Bueno, em va guanyar bastant bé, diguem. Bueno, és que el I Fero va aquí... arrasar tot el dia. Jo Sí, sí, va vaig resar. tenir un molt bon partit per ser l'últim de Suís i jo el vaig poder guanyar, però a part d'aquell i les semis, ja es veu, si voleu després repassar els seus resultats del sistema suís, Sí, sí. no va... anava amb pas ferm. No, jo el veia així fort, com els tornejos de Nadal que porta tres seguits i això, i feia respecte jugar contra ell. I es va començar avançant, va ser un partit molt precís. Ell, quan juga així tan concentrat, bueno, com sempre ho fa en els partits importants i això, molt precís, amb bona tàctica, no es descol·loca. I bueno, en una bona jugada també vaig poder empatar jo, que vaig poder seguir bastant bé el ritme. Va tornar a avançar-se ell 2-1 i amb un bon xut amb un passador, quan faltaven res, uns 5 minuts, vaig empatar. I el gol d'or, quan feia res, que estàvem jugant al gol d'or, va voler fer un passe des de la seva defensa que se li va escapar i em va deixar una mica de poder fer jugada. Vaig fer el primer passe i vaig poder fer un xut amb el passador complicat, però va entrar dins. I bueno, es va quedar una mica frustrat per aquesta escapada, que va ser l'única cosa que no va ser precisa en el partit i va quedar eliminat. Doncs sí. I la final, que t'enduries Mhm. gol d'or, no?, finalment. Gol d'or final, que va començar marcant l'Antoni, va començar millor que jo. Va poder fins i tot fer el 2-0, però va anar al porter, el xut, i llavors jo em vaig anar creixent més mica en mica, 1-1, vaig fer el 2-1 i vaig poder fer el 3-1, però va anar fora. Sí, de fet, amb el 2-1 estàs en una situació que realment tot apuntava que el Sí, tenies bastant sí, sí. controlat, tot i que la diferència era curta, però se't veia ja bastant còmode i amb la final bastant controlada, fins que... I ho estava bastant còmode i vaig dir, estic tan còmode que intentaré fer un blocatge bastant, bueno, amb bastant risc. I és el que va passar, va rebotar en un botó seu i va entrar dins de porteria per res, però va entrar dins. I això era l'empat en pròpia. I clar, amb això ens anàvem al gol d'or. I, bueno, el gol d'or tenia una jugada que
havia fet 3 passes, no sabia si fer un altre, no se'm quedava bé si xutar, i al final vaig dir, res, a xutar i on Sí, surti, perquè quedaven 2 minuts per anar a penals, i bueno, va ser un dels millors gols que he fet jo per guanyar un torneig. sí, la veritat que a la zona que estava jo, si més no, pocs dels que estàvem allà, o almenys quasi ningú, el veia, i quan el vas fer va ser bastant sorprenent, perquè no... Bueno, hi havia moltes combinacions possibles encara per l'últim passe i era un molt esquinat, i Sí, la sí. veritat que no estàvem flipant, i quan va entrar, bueno, gol de mèrit per guanyar un títol. I sí, sí, igual tipus una mica m'ha recordat tipus Titans, d'aquests de pilota molt enganxada, molt efecte, xutar fort i va anar dins. Bueno, per sort. Ho I celebrem. res, per part teva, tercer torneig seguit de rànquing català, que a mi ja em Sí. comença a posar contra les cordes. A falta del rànquing actualitzat, vam fer un càlcul i sembla que mantinc el número 1 per la mínima. I Sí, sí. el proper campionat serà xulo, perquè es decantarà alguna cosa o altra segur en el I Campionat de tant. Catalunya. I res, molt xulo. Sí que a mi em va saber una mica greu, perquè tot i no jugar massa bé aquell dia, havia guanyat els 2 tornejos de Reus fins al moment, els 2 Opens, Sí. i oportunitats de fer triplet n'hi ha poques, i bueno, en aquesta ocasió em feia il·lusió. Reus és un lloc que sempre em sento còmode, i si més no també poder jugar a la final contra tu, però bueno, al final hi ha grans jugadors No, com sí, això l'Antoni, ja, això ja i sabem és que el que t'agrada hi ha. jugar. Les finals contra mi ja sabem que t'agrada jugar-les. I bueno, si vols mirar una mica de l'Elo també, de com va, almenys el top 20, perquè ara ho he pensat Sí. i segur que estarà Tenim bé. el Hero també, que acaba d'entrar als 900, Mm. una xifra que està costant d'arribar i de mantenir-se allà. Tu ja ho vas fer fa unes setmanes i de moment aconsegueixes començar-ho a consolidar. I Hero també. Jo sóc el tercer que estic intentant arribar, però bueno, vaig tenir una sèrie també de resultats en tornejos i també a la Lliga vaig tenir algun, ja ho veurem, Sí, ja ho un veurem. petit derrota que m'ha fet retrasar-me en la carrera aquesta de l'Elo, de moment. I llavors tenim el Jordi Roca, que ja fa també unes setmanes va aconseguir trencar la barrera dels 800 i de moment seguirà lluitant. Es consolida en aquesta quarta posició, bastant en solitari, allunyat del top 3 i allunyat també dels perseguidors de moment. I llavors ja tenim 700, que tampoc n'hi ha tants. De No, la cinquena posició fins fins a aquí on? fins la 10, Fins desena. la 10. Mira, el top 10 són top Són 10 des de dels 700. 700 cap amunt, i veiem on es decanten ja els nivells de... Bueno, al final no és Sí. tant el nivell puntual que pugui mostrar un, però sí la consistència i I la l'equilibri de... d'un jugador més Sí, constant que li costa perdre i que sempre aconsegueix bons resultats, no? sí, sí, sí. Aquí tenim els dos de Llobregat junts, el campió de la Premier, potser el I jugador més en bueno, forma de Reus, l'Eric, i sí, bueno. ara destacar el Torelló, que, bueno, molt... també, quan analitzem la de Reus, està fent una bona segona volta, està traient molt bons resultats Sí, al Torelló, i a més aquí en l'Open de Reus també es va fer fort i va fer molt bons resultats. Vull dir que gran aparició en el top 10. Per primera... Bueno, no sé si està al top 10 o no, ha anat el Joan pujant, crec que... Canela, al seu moment, però gran aparició al top 10 d'un reusenc, i en aquest cas també per sobre dels 700 d'Elo ja. Sí, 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 sí. I bueno, més a fora del top 10 veiem això, Chondos, aquí el Citroën, que també, i que ara està menys actiu, que vam comentar que no pot jugar a Lliga de Palau, segueix fort a Osona. En Llobe, dos representants de Palau, en Llobe i el Vitamènia, Josep Andreu, a l'Àjax, que comentem de la Lliga, que, que li està sumant molt aquesta Lliga, i a les últimes posicions del top 20, doncs el L'Almíbar, David, el Míber, David Ribot. que si ja us preguntareu què fa aquí, si no l'he vist mai jugar quasi últimament, Clar. a part de que és un gran jugador, i això sí que la majoria ho deveu saber, és el campió de segona divisió, Efectivament. i va tornar a jugar i, com no, va guanyar sens dubte la segona divisió, i el tindrem de nou a la Premier a la De propera Barcelona. temporada. Sí, sí. També una gran incorporació de nivell, i per això es diu la Premier, perquè, bueno,
Sabem que hi ha èpoques d'alguns als altres, però sempre hi ha jugadors de gran nivell jugant-la. I tant. I en les últimes 4 posicions, doncs, Arrai Mercenaris, Reus Deportiu, tercer representant de Reus en el top 20 i Immortales. Sí, El primer que partit veiem nacional. que sent un gran consolador ja es pot entrar al top 20, vull dir que Això, per molt que es consoli ja comença a estar també a una posició més que meritosa. Al sí, final sí. parlem dels 20 jugadors més sòlids Més en regulars, més... quant a Sí. Elo, més regulars, i que els hi costa més perdre potser o perdre amb gent de nivell més baix i només perden partits realment de dificultat, no? Clar, és que ja vam veure, crec que la seva lliga, la de Barcelona, va tercer. Tercer, tot i que la Premier no li està anant Sí, sí, tan sí. bé, que ha quedat penúltim o últim amb el retir del Repuco, l'altre va tercer i, bueno, doncs aquí està. Doncs genial. Ja haurem d'anar acabant aviat. Sí que Sí, volíem comentar potser també alguna cosa ens acaba notant de resultats, i és que també es va anunciar fa unes setmanes una nova web, no sé si fins i tot la pots buscar, que és futbolbotons.cat. I, bueno, és una web que sobretot crec que s'ha de donar les gràcies al Lluís Sunyol, al Chicago, que la va dissenyar una mica ell, també amb l'ajuda del Carles Garcia, l'Espartacus, i han estat fent aquí una mica, bueno, que no sabem si serà la definitiva o no, però de moment ja ens serveix de portal de cara al món una mica. Està fet així mig en via, mig tal, i s'ha anat rectificant cosetes perquè tingui una bona visió. I, home, òbviament, sí, sí. es pot millorar, però de moment ja és una cara molt bona que tindrem Sí, sí. de cara al món, també on puguin trobar els clubs ràpidament i redirigir, que sigui un lloc que quan la gent busca futbol botons trobi això i pugui veure també, mira, aquí els propers Era tornejos calendari, una sí, mica, sí. trobar el club més proper, xarxes, competicions, coses que es fan i que no sigui un món tan desconegut, no? Vull dir, ja està bastant Sí, sí. consolidada i no sé si Home, s'acabarà d'afegir alguna més, però està molt està xulo. consolidada, és molt visual i molt fàcil d'atrapar a la gent i els interessats que vulguin entrar en aquest món. O sigui, està molt bé, és una gran iniciativa, la veritat. Sí. I res, I crec que per avui haurem de deixar aviat. Sí que també sí, es va recordar per comunicats en aquestes setmanes que, si vols ja deixar algun partit, acabem ja de tancar això. sí, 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 estic mirant, que no sé Aquí, com fer-ho. bueno, si vols Ah, ensenyar aquí, ja balenes, està, ja està. podem comentar balenes, també. Ja, ja està, ja Eh, està. no, doncs res, també es va comentar això, al final, a nivell internacional, els que estigueu més desconnectats de tot això, hi ha una federació internacional que fa competicions a nivell internacional, hi ha certes modalitats internacionals, n'hi ha 3 aprovades internacionalment, i el futbol botons sí que és veritat que li diuen regla catalana, ja ha estat aprovada ja com a quarta modalitat, però dins com d'un període d'adaptació i encara no es jugaran les competicions. És a dir, en el proper Mundial, aquest 2026, hi ha un Mundial i encara no es jugarà el futbol botons català, però bueno, sí que com a selecció catalana estem convidats a anar-hi a jugar a les altres modalitats i res, I que segurament... properament ja ho estarà, no? El 2028 em sembla que sí, Sí, que aquí a o Barcelona es sigui, farà. aprovat ja ho està, simplement per posar-lo en pràctica, bueno, es demanaven primer unes petites coses, que hi hagi primer algun altre torneig oficial que no sigui directament un europeu o un Ja, campionat del món. I sí, sí, la idea també del proper campionat del món és... La gran idea és que es fes a Barcelona i estrenar també en un campionat mundial a nostra regla a casa i allà això. sí que serà un gran lloc on tothom voldrà classificar-se i bueno, haurem de deixar més clar que mai quins són els criteris perquè tothom Això voldrà sí. ser-hi, però bueno, estarà xulo i també animar a la gent que tingui curiositat una mica per aquest món i si vol conèixer o vol fer un viatget a Budapest, hi ha un grup també, o se'm pot consultar a mi o algú, i bueno, farem una expedició catalana, si més no a nivell de representació, anar
donar guerra amb el que es pugui i que ens coneixin una mica a Budapest a l'octubre. Això. I es revalida el títol de la modalitat de xapes, també. No, això res. Ja... És Això ja probable que... més que s'està parlant i les xapes quedarà sota la branca espanyola Ah, i les vale. coses a botons amb tirador quedaran sota la Això. branca Vale, nostra. vale. Perfecte. Seria l'ideal. Doncs res, moltes Molt bé, gràcies per doncs escoltar-nos. esperem que us agradi, tot i que ens allarguem sempre, però esperem que us agradi. Esperem que ens serveixi per seguir guanyant. Això també. Més a mi que tu. Bueno, això encara ja veurem que ja el votador comencem a fer, Sí, comença a fregar fer la pressió. cosa i hi ha un final de temporada més que emocionant en molts nivells. Vull dir que Sí. us esperem aviat i sense anar més lluny, el proper Campionat de Catalunya del proper dissabte, dia 9. Dia 9. Apa, Adéu. que vagi bé.